Tux Paint. Es tracta de un editor de imágenes de programa de dibujos para chiquets. Estampes. Ànec. Pot fer més gran o més xicotet. Un barret amb una ploma. Una poma vermella. Limítame Magic. Vegeu, els nanos se'l poden passar molt bé en aquest joc. Pues això és Tux Paint.